i és molt habitual del col·leccionisme d'aquests anys, són aquestes petites obres de format, doncs això ja ho veieu, molt reduït, sempre pensant que al final acaben en una paret i per tant havien d'anar encabint els forats que els hi mancaven, sobretot obres com aquestes, en les quals el suport és sobre coure i sabem perfectament que és una pintura a l'oli sobre coure d'una tradició determinada que és bàsicament la flamenca. I sovint, més en concret, la holandesa, que es va especialitzar en aquest tipus, doncs això, de sèries sobre la passió de Crist o d'escenes, doncs això, de caràcter aplecs o de temàtica religiosa, també amb multitud de personatges, que és molt habitual d'aquest tipus de tradició. És probable que algunes d'aquestes obres les comprés quan ja estava a Holanda, però també que les pogués haver adquirit en un mercat que tenia més a l'abast, sobretot després de la guerra del francès, perquè era molt abundant. El mercat va estar molt ple d'aquestes obres que havien estat sovint expoliades o hi havia un mercat bastant actiu. També ja veieu que a vegades no són grans composicions, també perquè deu ser un tema de preu. Una obra petita d'aquestes característiques que a aquella època no devia valer excessivament. Hi ha algun moment que ell escriu amb el seu germà que si veieu alguna cosa que li interessi, que l'avisi per poder fer alguna compra. A vegades hi ha coses ja potser més de tradició francesa o italiana, quadres de batalles, que això també agradaven, diguéssim, amb aquest tipus de col·leccionisme com el que practica ell. I ja veieu que hi ha altres que es pot veure clarament el contrast de temàtiques que ja venen del món italià i que algunes recorden perfectament escenes d'altres quadres ja més famosos. Cito a vegades a Barocci, Correggio i aquests autors de la tradició clàssica que també formaven el conjunt important de la seva col·lecció.